en Gepi passejava pel bosc i tot seguint el guirigall dels ocells s'hi va endinsar fins a perles. De cop va esclatar una tempesta, llamps i trons, i en Gepi es va espantar i va córrer sense saber on anaven, cap aquí, cap allà. No es corria fins que lluny va veure unes llums i al acostar-s'hi va descobrir un castell ple de finestres i a dins tot de gent que reia i era feliç. A crits els hi va demanar d'entrar-hi, que ell també volia ser feliç, però li van dir que calia passar 6 proves, almenys. A cada prova aconseguiria despertar una màquina de l'amor i obtindria un cor, i tots els cors junts li donarien la felicitat, i aleshores podria jugar i ballar amb ells. La primera prova era el laberint, que si el passava tindria la clau cor per entrar al castell. Després, la prova de l'amistat, que si la resolia, despertaria la primera màquina de l'amor i tindria el segon cor. Més tard, tenia que trobar-se el cor a la superfície freda del mirall i així obtenia el tercer cor. Després tenia que donar la mà a un amic travessant el món dels bolets dels somnis i obtenia el quart cor. Després, reconèixer l'altra meitat i despertar la quarta màquina de l'amor. I al final, arribant a la sala d'estar al castell, resseguir l'esquena del drac, que li donaria bona sort, i obtindria el 6è cor. Tots els cors junts li donien la felicitat i podria quedar-se amb ells i viure en el castell.